Bona tarda, bona nit a tothom. Gràcies per estar aquí amb nosaltres avui, per acompanyar l'Alegre. Jo diria que és sobretot la festa de l'Alegre. Em toca començar a mi com a editor i seré molt breu. Evidentment no us parlaré del llibre, del conte. El conte serà l'Alegre que us en parlarà. Jo només us explicaré com m'ha arribat a mi. A mi em va arribar a través de la seva mare, de la Zoe, que em va venir a portar. Em va venir a demanar si hi hauria possibilitat d'editar un llibre de la seva filla. Dic, sí, parlem-ne, però primer vull llegir el llibre. Primer vull saber de què va i si realment es pot publicar. I vaig fer una primera lectura del llibre i la veritat em va agradar. A partir d'allà ens vam veure amb l'Alegre, vam parlar una mica del llibre. A mi em va tocar fer una mica de profe, però això no em va venir de nou. I vam fer una seqüència de treball, jo crec que molt profitosa, i d'allà va sortir el llibre. No es va modificar res, també ho vull precisar. Únicament vam posar elements de forma i poca cosa més. A partir d'allà el treball de l'editor va ser únic i exclusivament de fer una tallada del conte que pogués quadrar amb les pàgines que teníem previstes, i a partir d'allà el treball em va passar a l'artista. Jo ja no em vaig cuidar de res més, com aquell qui diu. Per parlar dels 6 peixos amb un test, em toca passar la paraula a qui va tenir la idea i ens explicarà com, per què i de quina manera. En tot cas, ja tornaré a agafar la paraula després, si no ho expliqué tot. Doncs passo la paraula a l'autora. No cal que estiguis molt a prop, se sent. Vale. Bueno. Bé, primer m'agradaria donar les gràcies a tots vosaltres que esteu aquí avui i a molts de vosaltres que comprareu el llibre avui. També m'agradaria donar les gràcies a l'Anna, l'Oliver i el Josep perquè han cregut en el llibre des del principi, i al meu pare, que ha tingut l'estranya idea de comprar un test i no una peixera. Sobretot vull donar les gràcies a la meva mare, que ha sigut el motor de tot aquest projecte. Bé, ara parlaré una mica del llibre. Disculpeu si m'equivoco, que estic molt nerviosa. El meu pare des de fa temps té 6 peixos en un gran test a la seva terrassa i un dia se'm va ocórrer de batejar-les. Uns mesos després, durant una classe d'anglès, em va venir la idea d'escriure uns contes per a divertir-me. I tot gràcies al títol, que va ser el fil del que vaig estirar. Vaig escriure aquests contes molt espontàniament i molt ràpidament. En una setmana ja ho tenia tot escrit. Després, quan li vaig ensenyar a la meva mare, va ser quan em vaig adonar que havia escrit un llibre. I ella, sorpresa, em va dir que el volia il·lustrar. I a partir d'aquí vaig començar a enriquir una mica el text i a partir d'aquí han vingut molts mesos de treball amb el Josep, i l'última cosa que us vull dir és que aquests contes són totalment surrealistes i ficticis i que expliquen com cada peix arriba al test de la dona, la protagonista. I bona nit, i li passo la paraula a la il·lustradora.
gràcies a tots. Jo estic supercontenta perquè estigueu tots aquí, però estic doblement contenta també, perquè d'una banda està sentada al costat de la meva filla com a escriptora de contes i d'altra perquè jo m'estreno com il·lustradora, que era una assignatura que tenia pendent i que millor que fer-ho de la mà d'un text que ha escrit l'Alegre. Abans de parlar-vos una mica i breument de les il·lustracions, us volia compartir una sensació que jo tinc en mode també d'aclariment. Semblaria que quan et trobes en una situació com aquesta, que és que una nena o un preadolescent fa alguna que surt de lo quotidià, en aquest cas quelcom creatiu, semblaria que darrere potser hi ha uns pares dominants que han coaccionat el nen o que potser l'han forçat a fer-ho. I en aquest cas res més lluny de la realitat. Com bé us ha dit l'Alegre, ella va escriure en secret aquesta història durant una setmana i quan jo la vaig llegir ja estava tancada, íntegra i pràcticament polida, faltaven detalls de forma, però no va haver-hi ni cap coacció ni a priori ni a posteriori. Llavors, això també ho volia deixar clar. Jo vaig ser la primera sorpresa. A partir de llavors vam treballar juntes en una relació laboral seriosa i madura, no de mare a filla, sinó d'il·lustradora-escriptora, i jo voldria dir que totes les il·lustracions han estat validades i consensuades per ella. De fet, ella ha ficat llum en moltes de les il·lustracions en les quines jo tenia una maranya creativa i que finalment, gràcies als seus consells i a escoltar com ella veia, com ella s'imaginava la il·lustració, jo he pogut acabar-la. En aquest sentit, el dibuix que més ens va costar va ser el de la protagonista, perquè evidentment aquí s'havia de construir un personatge de ficció que s'havia de mostrar amb una personalitat determinada, havia de ser creïble, havia de ser fidel a tot el que havia descrit l'Alegre i havia d'agradar. Aleshores, és veritat que aquí li vam canviar moltes vegades la carona a la protagonista, li vam canviar la vestimenta, l'actitud en la que es presentava, perquè a més, en el llibre només apareix un sol cop i en aquesta primera impacte havia de resoldre molt clarament la seva personalitat davant de l'espectador o del lector. Per la resta d'il·lustracions voldria dir també que voldria compartir amb vosaltres que avui en dia tenim en el món literari una gran quantitat de contes infantils amb unes il·lustracions meravelloses. Aleshores, quan jo vaig tenir el repte de fer les il·lustracions del conte de l'Alegre, de seguida vaig voler ser fidel a una certa independència, en el sentit de no voler fer cas a cap possible moda o cap possible tendència il·lustrativa, ni seguir a cap dels grans dissenyadors, ni molt menys, això ho sap bé l'Oliver, dissenyar per ordinador o en qualsevol plataforma digital. De fet, totes les il·lustracions han sortit d'una ploma, de la tinta xina i d'un paper, tan artesanal com això. I la meva idea sempre va ser mantenir una il·lustració molt simple, senzilla, concisa, en quant a línies. De fet, són unes il·lustracions bastant minimalistes, però d'altra banda eclèctiques pel que fa a l'estil, en el sentit que he volgut obrir un ampli ventall estilístic de manera que l'espectador lector pugui gaudir de diferents il·lustracions i no encasillar-me en un únic estil. Una altra cosa també pretesa, que crec que s'ha aconseguit, és que les il·lustracions tinguin una narrativa intrínseca. És a dir, que més que només representar allò que s'està llegint, he volgut que es presentin finites i tancades en elles mateixes, que expliquin una miqueta més del que estem llegint, que obrin una finestreta a la imaginació de l'espectador o del lector perquè ell pugui reflexionar o inventar-se com podria continuar la il·lustració o un trosset de la història. Què més
en definitiva, això, no vull desvetllar més coses, no em vull allargar més, però la meva mare diu no. Però jo he gaudit molt dibuixant-les i espero que vosaltres també ho feu. Perquè jo penso que són unes il·lustracions, igual que un text, que es pot gaudir tant des d'una edat madura com pels nens, que és a priori per qui està destinat al llibre. Jo també vull agrair, evidentment, la presència de tots vosaltres, evidentment, no? Moltes gràcies de tot cor. Heu vingut molts, gràcies. A la Fada, que té aquest espai tan alternatiu per fer presentacions com aquestes. Evidentment, a Anem Editors i sobretot a l'Anna Riberaigua, que de seguida ens va ficar en contacte amb el Josep d'Alleres i tot va fluir. I, clar, i a l'Alegra per fer-me aquest gran regal que m'ha fet. Gràcies. No sé si vol afegir alguna cosa, Josep. Sí, únicament afegiré un element. És un conte, o un llibre de contes, perquè són, si no recordo, 6, però que fan un conte. Són 6 històries que es poden llegir per separat, però totes van lligades i en realitat és un conte. Quan llegim un conte normalment esperem que hi hagi una lliçó al final. En aquest aspecte, doncs, no hi és. Jo diria que és intrínsecament a dins de cada conte que es llegeix i és amb la visió que és la part que potser a mi més em va interessar i és amb la visió d'algú de la seva edat. Les imatges que es descriuen són coses totalment quotidianes de la vida nostra i hi ha un element. Només citaré potser un exemple, el del peix que passa pels tubs cap a i acaba en llocs no gaire macos o salubres, per exemple. Jo diria que en aquest cas sí que hi ha una reflexió al darrere que podem trobar en d'altres contes també. I en canvi és quelcom que si ens parem a pensar el que fem nosaltres cada dia, doncs finalment sí que es pot treure una lliçoneta que potser podem treure tots plegats. Volia precisar això, ja que ella no ho ha dit. Doncs moltes gràcies una vegada més per venir i suposo que ens podreu acompanyar mentre l'Alegra està disposada, suposo, a signar amb una copeta amb tots plegats.